Anem al Montseny. Darrer viatge del Quico Sabater. Més de 1000 camins davallen del Pirineu al Montseny. N'hi ha de plàcids i agradosos i més d'un d'aspre i ferreny. És la història d'un viatge, el seu viatge darrer, el d'un maqui legendari, el d'en Quico Sabater. Darrers dies de desembre, 1959, travessen la frontera, eren 5 homes i prou. Si en venien de Costoja, van passar pel lloc normal. La taverna de la Muga, que és un bon pas natural. I Sant Julià de Ribella, i després Sant Bernabéu, vorejant el Bassegoda, Llorona i Coll de la Creu. La vaga del Ginebret i Mare de Déu del Món, la neu que per dalt hi havia, quan sona Falgàs es pon. A Falgàs, parada i fonda, no s'ho poden pas negar, que si de nits es camina, de dies cal reposar. No tot són flors i violes, que comença l'embolic. Van encendre una foguera i això fou un greu oblic. Un carter rural passava, cuit a l'ombra i força hostil. Mig fent l'orni, corre el poble i avisa els guàrdies civils. Quan arriba la parella, ve la sorpresa i l'enuig. Quan parlen les escopetes, un cau ferit i l'altre fuig. Però el maquis també han rebut, perquè en Quico Sabater té una ferida a la cama, més dolenta no pot ser. I marxant a corre-cuita, van de dret a Esponellà, on, burlant la vigilància, ja travessen el Fluvià. I després deixen Banyoles i Palol de Revardit, fins que arriben a la Mota, emparant-se en la nit. Van de dret al Mas Clarà, conegut anteriorment, tot i que ara hi viu gent nova, també els dona acolliment. Quan els vells de la Masia a l'hostal van anar a comprar, més menjar del que solien, amb això es van delatar. Els civils volten la casa, dos assalts en varen fer, morint tota la quadrilla, menys en Quico Sabater, que s'escapa arrossegant-se just en el darrer moment, tot dient-los en veu baixa, no tireu, sóc el tinent. Passa el Ter, passa Girona, com va fer-ho no s'entén. Amb la cama mal ferida, però a Fornells assalta un tren, obligant-lo a punta d'arma a no aturar-se, sempre avall. Si el Montseny pot acostar-se, serà un bon amagatall. A l'entrada de Sant Celoni, salta en marxa i deixa el tren. L'esperen les escopetes dels civils i els sometents. 5 de gener del 60, al matí a 8:45. Entre trets i corredisses, cau en terra i ja no es mou. Carrer Major i Santa Tecla, cruïlla del guerriller, a la mà la metralleta, jeu mort, Quico Sabater. Jo he fet un escrit